Els insectes han vingut per quedar-se tant per a alimentació humana com per a alimentació animal i els reptes que ens tindrem que enfrontar és la utilització de matèria orgànica com a font d'alimentació pels insectes, el seu cultiu massiu en forma de granges i també, com que tenim un sentiment de rebuig principalment als consumidors europeus, la utilització d'aquests insectes per a la formulació de nous aliments.